Pues sí, hem fet molta, molt de treball, però no només el Col·legi Sant Rafael, sinó també la Muixara i, el Col·legi de Benimantell, el col·le unitari de tota la muntanya. Estem molt contents perquè hem manejat a molt de xiquet, són una centena de xiquets cantant i després tota la part del teatre, la escenificació, i damunt hem tingut que coordinar tot en la banda de música de la Nucía. Al final el treball ha sigut fàcil perquè tots teníem moltes ganes de que isquera bé, tant Sílvia, Ramon, nosaltres, tots els mestres que han col·laborat, els mestres de música, i estem molt contents perquè pense que el resultat ha sigut molt satisfactori i sobretot que la missió de Robi era treballar la diversitat. L'hem treballat i per lo menos si calen les xiquets estem supercontents. Bueno, sí, ja portem diverses edicions d'aquest projecte fantàstic que va començar en Castelló i que, vaja, d'alguna forma naix allí i que ha anat estenent-se a tota la comunitat valenciana. I la veritat que molt contents perquè és una forma simpàtica d'engrescar un poc a les escoles, de sensibilitzar el món de l'art, en la música, en l'art, en la dansa, coreografies, escenografia, decorats, dramatitzacions, teatre... És fantàstic i, bueno, sempre ho fem al final de curs i d'alguna forma també incloent a l'any escolar amb esta cantata que este any pues, ja és la tercera edició i molt contents del resultat. Sempre és de gran ajuda tindre a les regidories de cultura i educació que ens donen suport en tot allò que demanem i per tant pues, com a mínim agraïdíssim a Sergio, agraïdíssim a Pere Lloret i agraïdíssim a tot l'Ajuntament per tota la tasca que fan i per sempre cedir-nos instal·lacions, totes les que tenim a l'abast i per tant pues, com a mínim molt contents i molt agraïts. Al seu aniversari no m'ha convidat i estes són les festes on voldria assistir. Així bé, duent 5 mesos preparant-lo i han gastat temps de pati, d'escola i de temps lliure que teníem de les 3 a les 4. Per mi el que ha sigut més difícil és la cançó, perquè tenia que jo eixir soles a cantar-la, però en general tot bé. Volem transmetre que encara que siguin d'altre color o encara que tinguin altres objectes, hem d'acceptar-les iguals, que són iguals que tots. No canvien res. Pares ho han passat estupendament, els alumnes meravellosament bé i han completat per tots els objectius que tenien traçats. Entre ells era la convivència que tenien entre ells i també el respecte mutu. Això s'ha lograt gràcies al ball, gràcies al cant, gràcies al teatre que ha dut a cap l'obra tan meravellosa de la missió de Robi. Jo vull felicitar a tot el món que ha participat en ella, sobretot els professors, també el mestre de la banda de música que ha sigut excel·lent l'actuació i per supost a totes les persones, entitats culturals i també públiques que han participat en aquest programa tan especial que és el de l'escola, el que venim realitzant edició tras edició i aquesta ja és la tercera.